El regidor de Serveis Urbans i Obres Públiques d'Alzira, Fernando Pascual, celebra en el programa Prop de tu que les urbanitzacions del Respirall, Sant Bernat i Santa Maria de Bonaire ja reben aigua potable i de qualitat. De que des del dilluns ja les urbanitzacions del Respirall, de Santa Maria de Bonaire i de lo que és el tema de Sant Bernardo, pues tenen ja l'aigua de qualitat. L'aigua de qualitat igual que la tenen tots els veïns i veïnes del casc urbà d'Alzira, que és aigua completament de la potabilitzadora. En uns percentatges de nitratos molt baixets, estem entre 12 i 14, i per això hem de dir que de la potabilitzadora ja en porta 7. Per tant, pues, pràcticament estem consumint aigua tècnicament sense nitrat. A més, l'aigua de la font té molts més beneficis. Aquest fin de setmana l'aigua que consumim és 100% de la potabilitzadora i quan tenim els períodes de més consum estem entre una mescla del 70% i el 80%. Per tant, continuem mesclant-la de dilluns a divendres i el fin de setmana tenim el 100%. Anima a tots els alcirenys a que utilitzin l'aigua de l'aixeta. Que estem així, que estem en Ribera Televisió, per llançar un missatge en positiu i també dir-li als ciutadans d'Alzira que tenen que consumir aigua de l'aixeta. Consumir aigua de l'aixeta és algo saludable, és l'aigua de qualitat i que també ens ahorra quasi 800 euros a l'any de comprar l'aigua embotellada. I sobretot també, ara estem en la guerra contra el plàstic. N'hi ha que també saber quin tipus d'aigua és la que se pot consumir embotellada i quina no. Quines són les que tenen dins de les envases de plàstic i aquestes impureses que té el plàstic en la part de dins. Per tant, avui recomanem des de l'Ajuntament d'Alzira que se consumeix aigua de l'aixeta, primer per ahorro i després perquè tenim que entre tots construir, jo dic, una ciutat més sostenible i un món també més sostenible. A més, Pascual també ens ha parlat de les millores del cementeri d'Alzira. Que des de l'equip de govern i concretament des de la regidoria que jo ostente estem intentant que el cementeri siga un espai el més digne possible. Hem fet una sala de despedida per tal de dignificar aquest moment íntim de despedir a un ser boigut que se feia en la porta del cementeri. Crec que pensaren que no era el millor espai en la porta del cementeri on tenim que expressar el dolor, gent que passa, gent que ix. I bueno, hem fet una sala de despedida, una sala de despedida que hem dignificat l'espai. De moment, tot el que ens diuen, no? Anava a dir usuari, però bueno, són els familiars que acompanyen a aquest ser boigut en l'últim adiós, pues, bueno, que ja era hora que el cementeri d'Alzira tinguera aquest tipus d'espais íntims on uno pot plorar a gust i despedir aquest ser boigut. Des de la regidoria que ostenta Fernando Pascual continuaran treballant per millorar el cementeri d'Alzira.